El sector de l'oli, tan important a les comarques de Tarragona i Lleida, hi ha més de 350 empreses que s'hi dediquen, respira una mica més tranquil perquè el Ministeri de Consum ha decidit deixar-los al marge d'un nou sistema d'etiquetatge nutricional a nivell europeu anomenat Nutri-Score, que no els deixava gaire ben parats. Es tracta d'aquest codi de colors, a l'estil del que ja existeixen en els electrodomèstics, que pretén que sigui ràpid i fàcil identificar si el producte que vols comprar és molt o poc saludable. Ara, aquest sistema és voluntari, però la Comissió Europea preveu fer-lo obligatori d'aquí un parell d'anys. Com dèiem, l'oli d'oliva no treia molt bona nota perquè el sistema penalitza els greixos sense tenir en compte el seu valor nutricional. Davant d'això, el Ministeri què ha fet? Doncs ha optat directament perquè l'oli no porti cap etiqueta, però des del sector, que aglutina denominacions d'origen molt potents, sí que volen etiqueta, però la verda, la de màxima categoria. L'oli d'oliva continuarà sense lluir l'etiqueta de classificació nutricional Nutri-Score. Això li evitarà haver de mostrar una qualificació poc positiva, una C, però les denominacions d'origen catalanes ho consideren insuficient. Ho veiem positiu com un primer pas, perquè estigui en una qualificació que no estem d'acord, doncs és millor que no hi estigui. Però l'objectiu final sempre serà que canviïn la qualificació i el posin com a nivell A, que és el més saludable, com un greix saludable, que és el que és. Penso que som a temps de rectificar, perquè això ens pot afectar molt negativament, perquè al final la gent dirà, bueno, per què he de comprar un oli d'oliva verge extra quan un de llavors és el mateix, i això és mentida. Això no és veritat, no podem enganyar la gent. I a més pot afectar la feina de moltíssima gent que ha treballat per la qualitat, que ha treballat pel territori, que ha treballat per prestigiar la concepció que tenen avui en dia que hem aconseguit de l'oli d'oliva verge extra. El Ministeri de Consum defensarà que el sistema de classificació Nutri-Score tingui en compte no només greixos o calories, sinó també els beneficis nutricionals de l'oli d'oliva per intentar millorar la nota obtinguda. Si s'aconseguís, llavors es podria tornar a incloure en el sistema d'etiquetatge nutricional. En l'actualitat, els únics segells a les botelles d'oli d'oliva són els de denominació d'origen o producte ecològic, però no ho porten tots. El sector considera que aconseguir una etiqueta de Nutri-Score amb una A ajudaria a valorar-lo. Víctor Sorribes, TV3, La Palma d'Ebre.